T'escric una altra carta que no veuràs en cap pantalla i potser mai no arribarà a tu. Estic creant un monstre amb la ficció que ni tu ni jo volem ara d'aturar. El monstre de la ciutat en què visc, com s'esllavissen totes les paraules: amic Lluci, viure, habitar, estar-me. Tot és fals quan romans en altres terres. I agafes un munt de paral·leles, coordenades, meridians. És un nus ferroviari tan gegantí que ni una foto aèria podrà encabir-lo en un mínim marc. Allà on ara ets, també ho veus com un monstre? Pot arribar a ser-ho el que ens és més natural? Veus? A tu no et calen aquestes cabòries. Els monstres que no perceps són la distància i la ficció.